Comarques al plat, receptes de la Garrotxa. Avui cuinem fesols de Santa Pau amb botifarra i cansalada. Per cada persona necessitem un tall de cansalada i una botifarra. Entre 100 i 150 grams de fesols secs, oli d'oliva, sal i aigua mineral o filtrada. El dia abans posarem els fesols en remull. I abans de coure'ls, els escorrem i els esbandim bé. Tingueu en compte que de secs a cuits doblen el pes i el volum. Els posem a l'olla amb aigua mineral o filtrada que els cobreixi un parell de dits. Afegim sal i els deixem coure a foc suau entre 40 i 45 minuts. El temps de cocció pot variar en funció de l'aigua que utilitzeu. Els hem de tastar i un cop cuits apaguem el foc i els deixem reposar mitja hora. Quan cuinem fesols podem fer-ne més quantitat. Es conserven diversos dies a la nevera i també es congelen molt bé. Els fesols de Santa Pau tenen un sabor molt delicat. Bullits, tal qual, amb un rajolí d'oli ja són boníssims. Continuem amb la recepta. Polim bé la cansalada. La tallem a trossets petits i la reservem. Posem oli en una paella i, si us hi agrada, una mica de llard. Salem la cansalada, l'enrossim i la reservem. I en el mateix oli també hi coem les botifarres. Escorrem els fesols i els afegim a la paella. Penseu que els fesols ja són cuits, només s'han d'escalfar. I afegim la cansalada. Donem un parell de tombs i ja hi podem posar les botifarres. El suquet que han deixat anar també l'aprofitem. I ja ho tenim. Mongetes amb botifarra i cansalada, un plat clàssic de la cuina catalana. No marxeu sense deixar-nos un like i si encara no esteu subscrits, feu-ho. Així rebreu un avís quan publiquem noves receptes.